Vila-real en un minut. Benlloc proposa perdonar 750.000 euros a un banc la mateixa setmana que acorda pujar-nos la contribució en Vila-real un 10%. Benlloc pretén perdonar aquests 750.000 euros de multa a un banc a canvi de 2 pisos de luxe. Els que venien a baixar impostos i rescatar persones fan el contrari. Rescaten els bancs i pugen els impostos als veïns. Tenim l'Ajuntament intervingut per tindre un alcalde que gasta més del que deu i no precisament en ajudar als veïns amb necessitats. Benlloc, enguany no tan sols ha retallat 300.000 euros de serveis socials, sinó que porta prop de 7 mesos sense pagar les subvencions a les entitats socials del poble. Després de desahuciar del seu pavelló al Club La Unión, Benlloc nega ara també al Club Patí l'entrada al seu pavelló per poder preparar la pròxima temporada. El Club Patí, després de pujar a la màxima categoria nacional, havia sol·licitat poder entrenar els mesos de juny i juliol al pavelló del barri Melilla. Treballen per un Vila-real millor. Partit Popular.